Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. El senyor del castell de Vilamajor, el rei Alfons el Cast, feu amistat amb Pere de Valldaura i l'any 1166 li concedí la fusta necessària per poder construir el gran monestir cistercenc de Santes Creus. 850 anys més tard, aquest passat cap de setmana, ara com a gegant, el rei Alfons, acompanyat de l'edí de Loreto, el gegantó Quico i un munt de geganters, han anat a visitar el monestir. Higini Televisió hi ha enviat a Sant Elies perquè ens informi sobre el terreny. Com ha anat tot? Endavant, Sant Elies. Hola, Sant Pere. Em trobo al municipi de Santes Creus, que pertany al terme municipal d'Aiguamúrcia, a la comarca de l'Alt Camp. Aquí, la colla gegantera de Sant Pere de Vilamajor ha participat aquest proppassat 5 de desembre a la 7a trobada de gegants de Santes Creus, en el marc de la Fira Anual de Santa Llúcia. Vegem què en diu un dels seus protagonistes, el rei i gegant Alfons. Bon dia, Sant Pere. Nos, juntament amb la Dida i en Quico, hem baixat a l'Alt Camp per visitar, amb els geganters, aquest magnífic monestir i alhora celebrar una trobada gegantera. Llàstima que el temps no ens ha acompanyat gaire, però ens ho hem passat d'allò més bé al so de les grans i els timbals. Ha valgut la pena. Gràcies, majestat. Per cert, Sant Elies, diu el rei Alfons que els ha plogut. Hi tens res a veure? Bé, primer em pensava que els faria gràcia una mica de pluja per no tenir calor ni pols als camins, però de seguida, quan he vist que em feia mal les cares i no sortien del claustre, he fet parar la pluja de seguida. No ha estat res, no ha estat res. Us ha informat Sant Elies des del monestir de Santes Creus. Moltes gràcies, Sant Elies. Seguirem l'agenda gegantera de molt a prop. Però de moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.